Primera convocatòria d'ajudes econòmiques per reptes d'innovació als districtes. Doncs ja estem. I més cosetes. El Centre Cívic Tomàs A. Cuevas i el teatre Crònica d'un Temps. Dissabte 26 de febrer a les 8, diumenge 27 de febrer a les 6. Entrada general costa només 4,50 euros i podeu comprar anticipadament les entrades de dimarts a dijous de 5 a 7 al Centre Cívic Tomàs A. Cuevas, al Districte de les Corts, també al Teatre Nacional, al Teatre Lliure i al Institut ICC Teatre Obert, que és una companyia de teatre, disculpeu, pensava que era un institut. És companyia de teatre que es va crear a l'any 93, ni més ni menys. Crònica d'un temps, Dissabte 26 a les 8 i diumenge 27 a les 6. I amb això ja ens acomiadem. Sobretot desitjar-vos molt bon carnaval, que us ho passeu superbé i que gaudiu moltíssim. Doncs us deixem abans de marxar amb una mica de música de carnaval. Ara ja hem fet l'homenatge al nostre estimadíssim Marc Lanegan. Ja toca posar-nos més festius, també de cara al cap de setmana de carnaval, no? A veure què posem. A mi m'agradaria molt posar un de Carlinhos o així. A veure si... si ho podem trobar i el gaudiu per marxar. La Maria Caipirinha amb Carlinhos Brown. Fins a la propera, aquí a Ona Cultural, Ona de Sants, secció Districte Viu i a les altres seccions, amb Laura Clemente. Fins ben aviat, bon carnaval!